Jo he estat treballant 4 anys en l'estació. En el Molí Sol, doncs quizás 5 o 6 anys. I després en el Molí Pont. Sí, als 14 vaig estar treballant mig any que em van buscar, vaig estar treballant en el Molí Roig. Als 14 anys vaig entrar així i vaig estar 44 anys. Ha treballat en la indústria del paper i en el 1948 vaig entrar a treballar en el Molí Sol. Allí quan era, allí sí era, tocava les 16 o 10 anys, les 16 o 10 a les 18. Vaig estar de l'ordre de 22 anys. Als 14 anys. I des del primer moment que em van posar de plantilla... L'any 1948 me'n vaig anar de Banyeres a Villalonga. I entonces en Villalonga mon pare el van traslladar perquè li van donar el càrrec de contramaestre, que ell treballava en Banyeres. Ha estat treballant en el Molí Tap 17 anys. I vam estar allí en la fàbrica de Villalonga de papeleres reunides. I vam estar allí sobre 4 anys. Per què has entrat en el Molí Roig a treballar? Pues està ma mare. I m'agrada. Si és que el que hi ha que saber és una cosa. Ahir això passava de pares a fills, de pares a fills, de pares a fills. Per algo. I en l'estació allà hi ha molta gent fent el paper aquest amb finil. Entonces encara anaven tots els molins, que anava el Molí Sol, el Molí Pont, tots. Allà era molt bonic. Allí hi hauran hagut, no ho sé, barbaritats. Allí treballava a mig poble. No allí, sinó en l'estació, en la confecció dels llibrers de paper de fumar. Allí en l'estació hauran treballat potser més de 200 dones preparant els llibrers de paper de fumar. 6 i 4, 10, 12. 12 per 3, 3 turnos. O sigui que n'érem quasi 40. Quasi 40 treballadors, sí. Clar, allí has passat molta gent, perquè allí, quan jo vaig entrar allí, hi treballaven més de 30 persones, 30 o 40 persones. Perquè clar, estaven les obreres, el que estava a la ferreria, allí hi havia gent per tots els oficis que hi havia, que es tenia que veure una fàbrica a fer. Quan nosaltres agarràvem la fàbrica tenia 70 de nòmina, 70 operaris. I era un excés, era massa, perquè a part d'això tenia una secció de mecànica, una altra secció de fusteria, una altra secció d'obres, a part del personal de fàbrica.
Els treballadors, la majoria eren de Beneixama. Té algun més prou de Banyeres. Els que van vindre de Calfadilla van haver varios també que no eren de Banyeres. Aquí no eres forastero nunca. Pues yo pues a la obra y a lo que salía, hasta que ya me coloqué en las Domingas, ahí en la máquina de cartón ondulado. Y allí he estado 33 años. Després hi havia dos contramaestres també de fora, hi havia tres, i un que era de Banyeres, i el contramaestre de reparacions també estava ahí també de fora, però gent al Collans, de Collans, de Villalonga. El molí de Barrets, que es diguem. Estava el molí de Blanes i després els de Barrets. Estava el tio Guillermo, la tia, el tio del senyor Miguel, que diem, la senyora Josefa, que era la mare de Susi, la senyora Maria també, i Nervito, un altre que es va morir. Bueno, entonces yo tenía 7 o 8 anys. La cosa del reumatisme era la primera olla de la font de la Coveta. Y había entonces, yo no sé cómo era yo, como decía, una roda muy gran, que era lo que hacía treballar la fàbrica, tots els maquinets. Allò és que era una fàbrica de paper i dalt de fer les bolses. I després, en els punts alts, estaven les porxaes que hi havia, que eren els antius secaors del paper quan es feia el paper a mà, que estaven allí, els estenedors estenien el paper tot perquè secara l'aire tot. Quan estava sec, anava a recollir-lo, a repagar-lo i a fer bales per baixar-lo al banc on estava la tia Maria i ella. És que el Molí Nou ha sigut de l'olvidat. El Molí Nou ha sigut el molí olvidat. Comencen que si el Molí Sol, que si el Molí Tap, que si no sé quantos, i el Molí Nou nosaltres vam anar una volta, no sé què dir-te, si farà 50 anys o 60 o 70, no sé, i quedaven allí una paret i això, però ja no quedava res. Una de les filles de m'abuelo es va casar en que també li diem Benjamín, que era mecànic, i va vindre al Molí Nou, on estava en la fàbrica, diu, i les dones de la drapera, que entonces ho aixecaven tot, diu, estaven allí en un piló, pegant per trossejar el drap i la palla per fer la pasta. Diu, i aquell home que era intel·ligent i sabia, diu, es va inventar com si fos una trituradora i en allò van començar a triturar per fer la pasta. És que té dos noms, Molí de l'Espenta i Molí Sant Jordi. I damunt de la porta del carrer, que estaven en Manises, el Sant Jordi. Era un tio Juan i se va néixer en el Molí. I la meva cosina Carmen, que viuen en València, era la tercera i això també va néixer en el Molí. Elles dos sí. Pues a l'entrar tenia una entrada gran. Hi havia que una part era la dispensa i l'altra un dormidor xicotet. I baix en el fons dèiem les tines. Allí jugàvem a les tines. Després feia unes grades i el passillo cap a dins. A un costat estaven tots els dormidors i a l'altre la cuina. I al fons dèiem el comptador, perquè diu que quan era fàbrica allí és on comptaven. I dalt tenia un altre piso, una cambra gran.
El 13 de agosto de 1755, Mosén Vicente Albors obtiene licencia para establecer una fábrica de papel y cartones, transformando un batán existente en la parte alta del río Molinar. A partir de esta fecha, la construcción de nuevos molinos papeleros es continua en las cuencas citadas, convirtiéndose en uno de los núcleos papeleros más importantes del país, especializándose en papel para escribir, sanitario y papel de fumar. Nuevos emprendedores y familias ocupadas en otros sectores empresariales contribuyeron a desarrollar esta nueva actividad en la comarca. Entre ellos podríamos destacar en Alcoy los emprendedores Miguel Galiano, noble, Tomás Abargues, Esteban Agareto, Ignacio Alcaina, Juan Atienza, Antonio Barbarosa, de origen italiano, Vicente Brutinel, de origen francés, y José Casala. Y las familias Albors, Montañés, de Cádiz, Osalvez, Vitoria, Raduán, financiero, Silvestre, Barceló, Carbonell, Monllor, Orcina, Casou, de origen francés, Moltó, Merita, Almunia y Tort. Y en Bañeres, los empresarios José Laporta, Valor, Juan Casasempere, Gregorio Molina, Josefa Castelló, Evaristo Mora, Estanislao y Vicente Beneito. La seqüència històrica de la producció de paper en Banyeres sembla clara. Sembla clara, malgrat que sempre s'hi estudia més, sempre és més complexa i més rica en aquest cas. Però s'inicia en 1779 en una empresa espentada per un escrivà, per Laureano Ballester. Estem encara en el segle XVIII. Aleshores, ell comença aquesta operació, crea en el Molí Lombria, crea el Molí Lombria, 1779, a banda crea aquesta colònia allí perquè habitaren. Què passa? Ell s'endeuta, té problemes econòmics i a començaments del segle XIX, com una bancarrota, ho passa ben mal, té una muntonada de pleits. I finalment, aquest Molí Lombria, hi ha una època que no té activitat, i després passa a tindre activitat per part d'aquestes famílies, com els Mora, Esquiris, així de Banyeres, que es dediquen a la producció paperera. Són les famílies que duen la producció paperera de forma, diguem, artesanal. Aleshores, aquestes famílies que tenen aquest ofici van a gestionar els molins i fins i tot trobem que hi ha un grup de treballadors del sector paperer de Banyeres que s'organitzen en cooperativa per explotar aquest molí Lombria per tal de no traslladar-se a poblacions com Alcoi, que s'organitzen en autogestió per a dur aquest molí en règim de cooperativa. Una meravella, això és una cosa molt singular. Però després trobem que entra la figura de l'empresari, entre cometes, modern. Un José Laporta Valor, també d'una família de tradició paperera, amb bon coneixement de l'ofici, no és un Laureano Ballester, que és un senyor de lletra que paga que facin aquest molí, sinó que ell s'ha criat un molí, coneix perfectament l'ofici, perquè si José Laporta Valor necessitava alguna cosa era molta àuia per a produir paper. I segurament ve a Banyeres, adquireix els molins per aquest cabdal que té el Vinalopó molt regular respecte als rius que hi havia en Alcoi, però està en contacte en tot allò que està fent-se al món en quant a paper, però també és un element innovador. El màrqueting, la publicitat, la comunicació visual. I això trasllada no sols en el disseny del llibre de paper de fumar, dels cartells que fan promoció, m'imagino que s'estan o venien en les fires on anaven, sinó fins i tot en la comunicació visual dels edificis.
I en això trobem una transformació radical mateixa del molí sol. El convertir-se en aquest ròtol de blanco i negro, una de les seves principals marques, li dona una fisonomia molt cuidada, molt acurada per part de Timoteu Briet, l'arquitecte, un arquitecte que es forma en Barcelona en 1890, que al igual que José Laporta Valor té molt contacte amb les belles arts, amb aquest coneixement del que estava fent-se estilísticament a Europa del moment. Allò que fa és crear aquesta estètica de les noves fàbriques dins del modernisme. En el cas del taller L'Estació tenim la fantàstica entrada, tot aquest treball de joieria que és el treball de ferro. Aquesta era la perspectiva de Trench i Jarra quan venia des de Llecra, veient en direcció cap a València, passaven per així, miraven i era la perspectiva que rebia la gent. Era la targeta de visita a la presentació del producte José Laporta Valor. La primera imatge era aquesta fàbrica. Mon pare era chofer de don Vicente Laporta Mira, fill. I entonces, quan es va casar ma mare als 22 anys i mon pare als 25, se'n van anar a viure a l'Alcoi, perquè com els amos vivien allí, mon pare era chofer de l'amo, no dels camions. Entonces havien d'eixir on es diuen. José Laporta Valor es va casar 2 vegades. Del segon matrimoni sol va tenir un fill, del primer matrimoni 4 fills, que eren una xica i 3 xics, i del segon matrimoni va tindre només un xic, Vicente Laporta Mira, que a la mort de José Laporta Valor l'any 21 van repartir les accions de l'empresa, van constituir una empresa ja anys abans, José Laporta Valor. El que va estar més al càrrec i era més conegut, el moment a les fàbriques d'ací, era l'últim fill que va tindre, Vicente Laporta Mira. Mi abuelo va ser director de Papeleras Reunidas y era Camilo García Miró y mi abuela Teresa Sellers Pascual. Mi abuelo i mi abuela, de més jovens i tenint a mon tio Camilo i a mon tio Luis, els 2 primers fills, van estar destinats a Barcelona. També crec que tot a base de molins, de paper i tal, i concretament en Badalona. I després és quan ja van ser cridats per la porta perquè m'abuelo dirigira així. El que desempenyava era la funció d'administratiu i ell era el que duia tota la coordinació dels molins i tant per pagar jornals com per tot. Si venien els senyors Laporta, eren els que habitaven la part central i el saló gran del piano, que jo el recorde, i el saló on jugava mon pare en les filles i que allí feien l'escampar de joguets. Bueno, saló i habitacions, que era tota la part que dona a la marquesina que n'hi ha ara en la porta central de l'edifici. I ells el que fan és, en l'any 34, fusionen aquesta empresa de José Laporta Valor, hijos de José Laporta Valor, amb el conjunt d'altres fabricants creant Papeleres Reunides. Això és el que va marcar també després l'evolució de l'empresa i de lo que són les fàbriques papereres d'ací de Banyeres, perquè ja no depèn de la voluntat d'una família, com Laporta, sinó que és una junta d'accionistes, un grup d'accionistes, un gerent, els que determinen el funcionament de cada centre de producció. El parentesco que tenia el tio Gori era per mig de la tia Magdalena, que és germana de mon pare, i a part d'això el Gori era cosí segon de mon pare. Nosotros veníamos aquí a Villarrosario, que se le iba al casero. Yo me vine a Játiva
cuando por el 50 o por ahí. Y ahí trabajando, pues claro, ahí está la fábrica de don Gregorio Molina, que mis hermanas estaban sirviendo en don Gregorio Molina, ahí en Játiva, y se les iba el casero de aquí. Dice, ¿tu padre no se vendría a Bañeres? Dice que se va el casero. Dice, ¿cómo que no? Y vino y ya no se fue. Se'n tingué que anar a València a treballar, va veure un salto que era un molí d'arròs en Xàtiva i va fer la fàbrica de paper i ahí va néixer Gregorio Molina. I Gori, Gori Molina, el de l'amo del que era passó, el va liar, que ella estava a Xàtiva. Vine, tens a Xàtiva i veuràs com allí, guanyes més diners, i això, l'altre, mon pare no volia. Perquè ell se portava molta gent de Banyeres allí, de papeleros, perquè se portava allà la gent per ajudar-li a ell. Perquè Gori era molt punyetero, li deia mon pare. Feia paper banyat per mon pare, feia paper sec per Rivera, Paco Rivera, per son pare. Tenia també el almacén i tot això. Però ell s'anava i li ballava l'aigua i mon pare no sabia ballar-li l'aigua. Mon pare deia, collons Gori, ja t'ha tot paper banyat. Un enter molt recte, en els treballadors es portava rectes, era molt esplèndid. Jo sé que quan una volta va vindre don Gregorio Molina i va reunir a tots els papeleros i es va donar un pergamino així que mon pare se'l va marcar, jo tenia allí en el despatx, a tots els papeleros de Banyeres. Em penso que es va convidar a un dinar perquè don Gregorio era molt esplèndid. Ell i Banyeres, doncs... Feu inversions molt exagerades. I els fills estaven un poquet assustats. El paper no el fabricava molt bé. El paper el fabricava molt bé. Ell estava acostumbrat a fabricar molt de paper i molt de paper, però no tenia qualitat. I mon pare deia, Gori, deia, tot tranquil. Jo tinc un sac d'espardenyes i un sac de bitllets. I mon pare deia que les espardenyes s'acaben. Així no va ser. Va acabar descalç. I una volta li vaig dir jo a ell, vostè ha anat apoyant-se a molta gent que li han tret del sulc i res més. Si vostè s'hagués apoyat de la família, possiblement, això seria una altra cosa familiar. I escolta, i m'escoltava, cosa rara en ell, cosa rara en ell que m'escoltara, m'escoltava. Per a mi, haver conegut i haver pogut treballar amb Juan Castelló ha estat un luxe. I no me cansaré de dir-ho. Vull dir, sempre el tenia a l'altra banda del telèfon per a qualsevol dubte que poguera tindre i per demanar-li consell. Vull dir que Juan, en aquest sentit, jo sempre ho he tingut molt clar. Juan és allò que la UNESCO diria un tresor humà viu, que són persones que són dipositàries d'uns coneixements de patrimoni cultural immaterial, en aquest cas de la molineria de paper, que són insubstituïbles, imprescindibles. El paper de Juan ha estat fonamental en molts diversos àmbits, no? Per una banda, com a col·leccionista militant del patrimoni immoble vinculat a la producció de paper als molins nostres. Per altra banda, com a investigador. És una faceta fonamental dels seus treballs. I les recerques científicament molt depurades i molt ben construïdes sobre la producció de paper i la història del paper, la seva involucració en la marxa de les associacions per l'estudi del paper i els congressos del paper a nivell nacional i internacional. A nivell local, a Banyeres, el seu treball per treure endavant publicacions seriades de molta qualitat. I per altra banda també cal subratllar la seva vessant d'activista, en el sentit de persona que s'ha mobilitzat i s'ha vinculat al que és la defensa d'aquest patrimoni molinar tan important que teniu.
els molins han estat prou repartits per tota la geografia al voltant dels rius i cursos d'aigua. Però a poc, al llarg del segle XIX, sobretot en la segona meitat del segle XIX, ja es va produint una especialització o una selecció en la localització. Y de la cuenca papelera, establecida en 1755 desde Bañeres, el río Vinalopó, hasta Villalonga, lugar próximo a la desembocadura del río Serpis, que nace en Alcoy y desemboca en Gandía. Pràcticament a principis del segle XX, quan ja s'instal·len les màquines contínues, tota aquesta gran diversitat d'ubicacions queda reduïda pràcticament a la Foia de Bunyol i a la comarca de l'Alcoià, sobretot a la comarca de l'Alcoià, que s'ha optar més decididament per aquesta especialització. La actividad de esta cuenca papelera duró alrededor de 3 siglos. A finales del siglo XX, por razones económicas, prácticamente desapareció, quedando para la posteridad una gran cantidad de edificios industriales singulares y un gran número de yacimientos de arqueología industrial, que han sido divulgados en numerosas publicaciones. Amb el desenvolupament dels transports, amb la revolució industrial, de la xarxa de carreteres i sobretot del ferrocarril, és a dir, és habitual que tant en el paper com en altres produccions es doni una especialització geogràfica, és a dir, ja que aquesta producció a gran escala es pot anar repartint i es pot anar distribuint gràcies a aquestes xarxes de transports creades per la industrialització. Els molins paperers han anat evolucionant conforme ha anat evolucionant la tecnologia a nivell de producció d'energia com a nivell del procés de fabricació del paper. En principi, tots els molins paperers responen a una tipologia arquitectònica, podem dir estàndard, és a dir, que és l'anomenada fàbrica de pisos, és a dir, una fàbrica de pisos de 2-3 crugies i de diverses plantes. Aquesta tipologia arquitectònica està directament relacionada amb el procés de producció i amb la transmissió de la força, de l'energia. És un tipus de fàbrica que va relacionada amb el motor únic, que és el que s'utilitzava pràcticament fins ben entrat el segle XX. Aquesta estructura de pisos permet, o bé des de la roda hidràulica o de la màquina de vapor, mitjançant un sistema d'embarrat i de corretges, permet transmetre la força tant en tot l'espai productiu, és a dir, tant en sentit horitzontal com en sentit vertical. A finals del segle XIX també s'instal·len màquines de vapor. Aquestes màquines de vapor duen també unes transformacions en l'estructura arquitectònica de les fàbriques, ja que cal afegir una instal·lació per a les calderes que s'adossa a aquest cos principal del molí, i també, sobretot, l'element més visual és la construcció d'un gran fumeral junt a l'alçada d'aquesta fàbrica de pisos. Sobre ells la silueta dels fumerals. ¿Cómo se ejecutaban estas chimeneas? Pues generalmente los equipos constructores, voy a hablar de los valencianos, ¿vale? Porque es verdad que en otros lugares se construyen de manera diferente, pero los equipos valencianos, y sobre todo esta familia Gochi, puesto que tenemos ejemplos aquí en Bañeres, voy a explicar esta, lo que hacían era ir con antelación al lugar, a lo mejor iban 3 meses antes. Hacían en el suelo un hueco, lo recubrían de ladrillo, hacían ahí la mezcla, dejaban la cal apagada y tapaban completamente. De manera que 3 meses después, cuando venían a construirla, esa cal estaba en perfecto estado para ser utilizada. Y ellos preparaban ladrillos de 5 en 5 junto con la pastera, y lo que colocaban eran andamios interiores. De manera que para subir cada día al lugar de trabajo tenían como una especie de escaleras, que eran unos pates metálicos que están en el interior y que todavía se pueden observar en las chimeneas, y
si se ve una chimenea por dentro, veremos que tiene como agujeros. ¿Esos agujeros para qué servían? Pues para poner precisamente las maderas sobre las cuales ellos hacían sus andamios. Quan una empresa, quan una indústria tanca, és sobretot perquè ja no pot competir i la seva tecnologia, els seus mètodes de producció ja han quedat obsolets, és a dir, des d'aquesta obsolescència és quan se reconeix en l'àmbit del patrimoni industrial eixa pertanyença al passat. Per tant, a partir d'ahir comença un procés de recepció. Es pot prendre partit per la seva conservació, és a dir, gràcies a un procés d'atribució de valors i de significats. Jo en aquest sentit voldria recordar aquest capítol tan important de la vostra història, com va ser impedir que se tombaren els assuts dels molins paperers a l'Alvinalopó, que estava programat pel Ministeri, l'aleshores Ministeri de Medi Ambient, en execució de l'Estratègia Nacional de Restauració de Rius, i afortunadament es va produir una mobilització exemplar, increïblement unànime. Jo estava molt admirat de com es va mobilitzar la ciutadania al complet i tots els agents socials i institucionals més importants de Banyeres i de la comarca. I van guanyar, i dic van perquè jo vaig participar també activament en aquest moviment, i van guanyar, i és increïble com es va aconseguir tot allò. Per altra banda, aquesta mobilització va produir, per exemple, la protecció jurídica dels molins, que no la tenien, va ser la declaració de la ruta dels molins paperers l'any 2016, si no recorde malament, com a bé d'interès cultural, immoble, espai etnològic. De manera que si alguna vegada algú torna a impulsar alguna mena d'intervenció en el curs alt del Vinalopó, ja es troba amb uns elements que estan protegits y ya no se podrá intervenir de cualquier manera. Las chimeneas están protegidas porque efectivamente ahora mismo, por ejemplo, aparecen en el Plan Nacional de Patrimonio Industrial como un elemento, su propio valor, pues desde técnico, histórico, arquitectónico, luego tiene muchos valores. Las que pertenecen al núcleo urbano, pues de momento podrían estar, digamos que más protegidas porque quieras que no hay gente que lo ve, pero generalmente están en lugares abandonados totalmente, con lo cual pues encontramos primero la degradación propia de un lugar abandonado y segundo la degradación que produce, que si grafitis, que si cogemos piezas de ella, etcétera, etcétera. Con lo cual deberíamos aumentar la protección de estos bienes, que además la construcción de chimeneas es algo que es totalmente intangible, que ya no existen constructores de chimeneas y que por tanto deberíamos localizarlo como un bien inmaterial. La construcción de chimeneas debería ser ahora protegido como bien inmaterial. Els processos de patrimonialització són sempre complexos i en aquest sentit, clar, Banyeres s'enfronta a un repte d'una magnitud molt gran. D'acord amb el que són les dimensions del municipi, el pressupost del que disposa, etc., mantindre aquests tres casals de molins tan grans com són el Molí Pont, el Molí Sol i el Molí Lombria suposa un esforç enorme. Caldria eixir d'aquest bucle de treball de manteniment, de simples treballs de manteniment, entre cometes, de simples, perquè si no s'aguanta l'edifici no hi ha res a fer, i caldria començar a ser més proactius en el sentit d'anar proposant projectes de dotació d'usos. La millor manera de fer aquest tipus d'intervencions, o la més aconsellable, seria la redacció d'un pla director, entenc, un pla director que farà una valoració de conjunt de quina és la situació d'aquests tres magnífics molins i proposarà usos diferenciats per a cadascun d'ells. Vinga, aneu passant els que he vingut a cobrar. El següent, Vicent Molina. Josefa Puig. Com estem? Gràcies per tot. Sí, passa en Conxeta. Ja.
Me'n vaig. Ei, com estem? Bon dia! Realment jo vaig estar de director en l'Alqueria d'Aznar. Suposo que seria l'últim director que estava a la fàbrica. Del 81, final del 81 a final del 83 va ser. Tenia formació papelera, però des de luego res, en comparació amb el que em vaig ensenyar papers reunides. Tenien les tècniques, la forma de treballar, era de lo millor que n'hi havia entonces. Anem a dir les coses bones també. Vaig veure com es feia el paper de fumar, com treballaven les piles holandeses, com es gastava la cola, que això no ho sap ningú com es gastava la cola, ni m'ho havien explicat mai en la vida. Les càrregues perquè gastaven la magnèsia perquè fora la cendra de color blanc, però era l'ingenio que posaven totes aquestes persones per fer una cosa molt complicada com era el paper de fumar en uns mitjos que avui en dia podríem pensar que seria impensable fer-ho. Esta empresa pues era una empresa prou modèlica, però era, després de la papelera espanyola, era la segona, diguem quasi que la número 1 de fabricació de paper d'Espanya, que estava, la sede la tenia en Alcoi. Esta empresa era importantíssima, importantíssima. És un paper molt complicat de fer. El van inventar els xinos en part i nosaltres el vam millorar, però és molt complicat fer paper de fumar. Les màquines tenien que ser les que eren i el personal també. Entonces van aconseguir fer el paper d'encigarrar, un èxit total de papeles reunides. Era de papeles reunides, però cada uno portava la seva nomenclatura de caputxina. El bambú portava de l'empresa que era. Igual com la bàscula, que era de José Laporta Valor de Banyeres, i el blanco i el negro, tots estos portaven José Laporta Valor, però no posaven Banyeres per supost, posaven Alcoi. Clar que fem molt, no sé, molts milions de llibres de paper de fumar, però clar, és que s'exportava a tota Latinoamèrica, s'exportava a Mèxic. Em consta, perquè no ho ha conegut, que en Buenos Aires teníem també un almacén i fàbrica de llibres de paper de fumar. En Alcoi també estava l'abastecedora, que estava en l'estació, que allí a l'empresa li descarregaven tota la matèria prima, com si aquells la compraven. I d'allí ja tenien una flotilla de camions que entonces lo distribuïa a totes les fàbriques. Jo recordo que diuen que des d'Alcoi fins a Gandia quasi tots els terrenos de la marge del riu Serpis eren de papeles reunides, però el segon dia volia ampliar les seues instal·lacions. Els almacenes que n'hi havia en Barcelona, Sevilla, Madrid, València, a tot arreu. Oficines comercials. Antes de vindre la Seguretat Social, la empresa tenia un servici metge particular d'ella. Tenia un equip de metges, de 2 o 3 metges, don Alfonso Pastor, i era el jefe dels servicis de papeleres reunides. I quan hi havia malalts, l'empresa es pagava els medicaments. I entonces mon pare cunyava la recepta i la firmava. I entonces anaven a la farmàcia i li donaven els medicaments gratis. Estic parlant de l'any 42, 43, 44, perquè jo tenia 12 o 14 anys i encara me'n recorde, perquè els diners d'Alcoi les enviaven a mon pare. I jo, mon pare, en un sobre m'es posava i jo anava a la farmàcia a donar-los els diners. Les xiques del bambú no volen fer faena, les xiques del bambú porten calces de seda, les xiques del bambú, senyores, no volen els teixidors, que volen els basureros, perquè van en camions. Sí. Empapelant el paper de fumar, engomava el paper. Per la porta grandona de l'estació, que eren unes portes, no sé si encara estan, però per aquestes portes estaven obertes i nosaltres per allí entràvem, mon pare estava a la dreta, entrant en un puesto a la dreta. I jo me recordo que anàvem algun ratet amb les dones que estaven sentades en una banqueta alta i estaven, com si fos esta taula, unes a esta part i altres a esta, agarrant una part de paper i l'altra i anar-les fent en paquets. I es deien les estacioneres.
La estacionera tenia la fama d'anar molt a pressa. Totes les estacioneres de l'ofici del paper s'han pensat ser les més guapes perquè es mosen pel carrer. Passen l'hora del migdia fent figures i monaes i quan ixen al carrer pareixen les esclafaes. Les del punt tenen la culpa que mos pugen la farina. Només fan que empolvar-se i posar-se bandolina. Ma mare feia feina també a l'estació, feia llibrets. Ella feia llibrets, feia les fundes del llibret. A les 6 me n'anava i venia a les 6 de la nit, caminant a l'estació, molt fred. I el tio Rafael feia, «Vinga, Julià, a veure com està la feina». Per servir revisions, pillar el llibret de la tia Julià. Treballava en Papeleres Reunides, a l'estació. I d'allí el tio Celestino, que és cosí germà de mon pare, pues va comprar la imprenta. I mon pare va acabar de fer la feina en Papeleres i se'n va anar a casa del seu cosí a portar la imprenta. Jo he treballat quasi sempre en l'imprenta. Simeón, sí, Simeón era el jefe de la imprenta. Jo, quan anava a les monges i a les 12 coneixíem, i ma mare ja tenia el dinar preparat i me n'anava a dur a l'estació quan era xicona. I allí dinàvem. Mon pare, que era un caixó de la imprenta, posava el paper i a dinar. I a vegades em preparava a mi alguna feineta perquè m'agradava molt la imprenta. I mon pare em dia, si el dia que tingues edat per fer faena, jo t'ensenyaré i el quedaràs a la imprenta i el guanyaràs un jornalet bé. És la Porta van tindre una persona molt important que li diuen Maria la Tupaora. Esta era família de Reverts, la família Revert. És la que va ser la senyora de Recaos d'ells. Ells tots els dies tenien llet recient ordenyar, que la portava a senyorets i a més la compra. Jorgia i Vicent van ser els porters i a més dels porters els guardians de tot això. Jo recorde a Vicent sempre en un manoll de claus en la mà i que li tocava per la nit pegar la volta a tot l'edifici, però diverses voltes. Era el vigilant, el que hem dit sempre el sereno. Però les matèries pel paper de fumar eren espardelles, drap, que diem nosaltres indianes, drap, que arreplegaven per pobles, portaven allí molt de drap, i espart. S'arreplegaven els draps i entonces es triava el drap blanc que el pagament més car. Draps que eren desperdicios de lo que fuera. I el drap que estava de color era més barat, perquè el blanc ja no tenien que decolorar-lo. Però el que més s'han gastat ha sigut el drap. El drap es componia de la palla i el paperot. I tot això era, claro, lo que es guanyava la vida portant-ho als molins i canviant-ho, però, claro, als molins venien camions de drap d'altres puestos perquè això no era suficient el que arreplegaven aquestes persones. En aquell entonces no hi havia matèries bones i el que més gastava de tot era la palla de la ribera, la palla d'arròs, que té molta fibra. L'arròs tot. I hi havia un tonell de palla d'arròs.
I del Basseta també en portaven molta. Però la Basseta portaven la palla de palla. I venia també palmito, que venia d'allà de l'Hora del Riu, que és el que fan les graneres, i damunt feien també pasta d'això, que era més inferior, però, clar, era més barata. Després van fer que mon pare deia, això és una delícia, això és una bendició, i van fer en pasta de madera. Y entonces, claro, ya portaven la pasta feta, la posaven en un contenedor i d'allí ja era més fàcil, que no primer moldre el drap, triturar-lo, decolorar-lo. Perquè de l'Hora del Riu portaven uns paquets com direm una bala de paper, així de gran, però era paper, pasta de madera. Hi havia una classe de pasta que era d'eucaliptus, que eixa pasta era bona, però no tenia fibra. Però no tenia força. No tenia fibra. Perquè és que necessitaven moltíssima olla. En la pasta de paper ja no necessitaven tanta. Les bases que sempre estaven plenes i abastien tota la fàbrica. Cilindres, màquina, perquè avui ja se'n gasta molta. Sí, nosaltres allí vam posar, nosaltres, allí s'han gastat molts diners per mantindre, no? Primer una baixa fora de decantació. Va haver una temporada que vam estar a punt de parar, de tan poca olla que hi ha. Perquè necessita molta olla. Per les ventiladores, per cilindres, perquè cilindres, quan tiren la pasta als cilindres, el cilindre és gran i necessita estar mig d'olla. Pues que n'hi havia dies que no em deixava. El diu que no la pots assecar més de 2 voltes. Veure que no passa l'olla. Reciclàvem l'olla, tot el que hi ha d'allí, ho tiràvem a un puesto. Allí hi ha hagut conflictes i van a començar en Papereres Reunides. Però és que Papereres Reunides eren molt xulos i molt guapos. I en vez d'arribar a un acuerdo en els de Beneixama, que eren perquè els de Beneixama saben a la mona, més del que pareix. En vez d'arribar a un acuerdo ells van dir no, nosaltres xulos som nosaltres en votem l'olla perquè mos donen la gana. I a partir d'ahí tot van ser problemes i juís i coses. El pare d'este estava de contramaestre. Mon pare va estar igual que jo, de xicotet, treballar. I mon pare va estar de contramaestre. M'anava encara perquè feren bé o feren mal. Bueno, això depèn molt del caràcter de cada un, que és el que estem dient. Jo, en la feina sempre m'agrada fer-la, el més que ha sabut bé. Mon pare no dia res mai a ningú. No, ton pare des que sabia estar en el puesto. Vaig tocar tot l'escalafó del molí sol, des de xicón fins quan em vaig casar. Vaig tocar tot l'escalafó de les feines del molí. Les conec totes completament. Jo he fet de tot a la fàbrica, perquè clar, jo tenia 20 anys, allí tot eren persones prou majors ja, i havia que fer molta força, entonces jo pues, estava on era falta i m'agradava perquè m'agradava tot això. Vam començar en calderes per fer vapor cremant llenya, que la portaven de la serra, els animalets, els burros en càrregues. Carregar llenya, madera, carrasques, que es va cremar carrascal del Somet, fent 2 i 3 viatges al dia, en l'estiu 2, en l'estiu 3 i l'hivern 2. Per fabricar paper, de paper de porrera. I navarrets també, portava els 2 puestos. Però llenya en portaven de varios puestos. Per a fer el vapor, allí sempre han gastat carbó.
venien uns camions de torre d'allà de Puerto Llano, uns camions en 10 o 15 tonelades de carbó. A pala tengo dos operaris. El fogonero se entraba en una carretilla tot el carbó que necessitava per anar treballant i se n'anava molt la llum. L'electricitat se n'anava molt. Veu que les línies estaven molt roïns. Hi havia un local en 3 turbines i damunt de les turbines una bassa. Claro, quan se n'anava la llum, obries l'àuia i l'àuia mateixa feia moure la turbina. I entonces hi havia un alternador que produïa la llum a la fàbrica. I encara me'n recordo quan al final mon pare ja van posar transformadors allà on estaven les xumeneres que tot allà. I mon pare antes gastàvem un motor així i ara un motoret així per anar tot el que era la... Les contramarxes que hi havia eren embarrats, les polees eren còniques i tenia una forquilla que anava a la corretja i segons li donaves més velocitat o menys velocitat. Entonces portaba yo carbo y le venía carbo al tío Gori a la fàbrica i me'n recordo que a Vicent de Batalls crec que encara li vaig vendre jo un parell de camions de carbó d'aquell. Però allò que s'acabava perquè tot vingui el fuel i vingui el fuel i tot el món s'anarà al fuel i el carbó ja s'elimina. Clar, jo vaig començar allí, el primer pub era... Vaig treballar, per casualitat, vaig entrar a treballar en el molí del paper i entonces estava en el pulpe. Així es gastava palla i paperó, no es gastava res més. I a voltes li diran algun camal de drap o borra. Entre 2 o 3 els vals ja pesaven 100 o 200 quilos, els carregàvem i els acostàvem al pulper. Primer el pulper feia la pasta. I després les legiadores bullien drap i estiraven calç viva. I s'havia de calç anava dins de la legiadora. Això anava bullint per pressió de vapor, com en natural, calent. I això ho desinfectava tot, perquè si no s'havien mort tots. La perda de fumar, de les pardenyes, tu fica tu la diferència de la suor dels peus, la xupara i la boca. En el clar estaven treballant en el clorur o estaven en un puesto que entraven i era un cilindro grandíssim i allí és on posaven tot el drap i tot per desinfectar-lo i tot. Tapaven la legiadora quan ja estava plena i estava 5 hores rodant i a 5 hores rodant ella, quan tenia la boca baix la pasta caïa, clar, estava desfeta ja, estava bullida i entonces ahí es feia un muntó i entonces d'ahí els homes en forca anava a cilindres. El que estaven d'ajudant de pilotero, que la palla que se bullia en una cinta se transportava d'on caïa el montó que caïa i abollia a les cilindros. I això ho mesclaven tot i fent unes pilotes, per això es diu piloteros. Después a blanquejarlo, en cloruro. También me recuerdo encara. En cada blanquejar gastaba 32 rayas de cloruro. La blanquejadora era com tot el que és, saps? Allà anava per voltes a la plaça allà i tiràvem una xorrada de cloro i ja feia un olor que si el queria fer un olor no li agradava ni el tabaco, l'olor que feia allò. I si no eixia per un blanc encara tiràvem una xorrada de pedriol. El pedriol és una cosa, un material més fort. O sigui, que era per si per blanc. I després, quan estava mimerosa fent, segons el blanc que estava, li posaven una miqueta més de blau perquè estiguera un poc més blanc, més blau. Per mig del ribàs
que eix baix. Per ahir eixia l'aigua del cloruro, perquè era molt tòxica. I la tiraven per allí. Omplia la furgoneta aquella, la vagoneta. Com això estava la via, que anava de punta a punta, la vagoneta ixa, entonces anàvem i ho tiràvem dins del cilindre, per fer via la pasta. Però el cilindre l'únic que feia era refinar la pasta. No podia fer altra cosa. Tenia una platina a baix i un moló damunt, i clar, el moló la catxaven i quan més la catxaven, més refinada, perquè era sobre una platina de ferro. La pasta estava en aquest cilindre, doncs, n'hi havia 8 hores, 10 hores, 12 hores, segons, hasta que estigués bona. I aquesta pasta era aigua. Quan la tiraven a la màquina, era aigua. Tu miraves i diries, això és aigua bruta, això no té res, però sí, tenia la seva fibra. Y después, para reforzar un poquito, y poner pasta de madera, que venía en unos baldes muy grandísimos de pasta de madera, que això venia de l'estranger. Allò era per reforçar. Anava a cilindros, hi havia una bateria així, almenys de 8, almenys de 8 cilindros, sí, per una màquina, i en el molí pot també n'hi havia 6 més o tal per l'altra màquina, perquè així dalt en el blanco i negro, en el molí sol, hi havia una màquina, i baix en el molí pont hi havia una altra màquina. En el transport de una vagoneta que anava del moló sol al molí pont, perquè allí la pasta, quan es feia tota a base de pasta prefabricat, que es feia tot per base d'espardenya i draps, i després baix al molí pont, només baixava ja el material ja, diguem, ja per començar a triturar-lo, ja, en els trinjaors i després els cilindros. La màquina, l'arener, que allí l'areneta que tenia l'aigua. I totes les porquerietes de metalet i tot això es quedava allí l'arener. El conductor és el que li dona la grossària del paper i el que està en companyia del gat. Estava el gat segon i el gat major. I el gat segon estava a la part de dins i el gat major estava a la part de fora. Perquè, clar, una sola no podia, si es trencava el paper no podia. N'hi havia uns xiquillos que són les que s'encarreguen de portar les baietes que no se n'isquen del carril que té que anar. I la tela com es maneja, va rodant i se'l maneja i tens que anar perquè va estar sempre centrat. I el gat major té que anar manipulant en els mandos de les baietes i la tela i els panyos i això. Després ja havia damunt de la tela, els sifons, que els sifons són els caps que mixen l'aigua, obrien els sifons, xuplaven l'aigua i eixia el paper per un costat. Després d'ahir passaven les baietes. Les baietes era per acabar de treure l'aigua que portava el paper. Després ja passava a secaors, a secar el paper. Secant anaven tots calents, bramant de vapor. El que produïa la caldera era fer el vapor i de la caldera passava a la màquina. Després un comprimidor que el planxava. I quan ja estava planxat, ja posaven la demanadora. I quan ja la demanadora tenia 3 o 4 dits calculaves, canviaves la demanadora i ja fer rotllos. El tallaor, que és el que s'encarrega de que si es trenca el paper portar-lo a la punta perquè es rotlla en la bobina. I el tallaor el treia del moló de la valleta i el tirava a secaors. I el comprimidor, i entonces ja el demanador. I després fer-lo, empalmar-lo i fer-lo tot perquè
Després, quan eixia d'allí, ja se n'anava a la rebobinadora, que és on el feien a bobines de 11.000 metres, i el tallaven a 90 d'ample, perquè tenia el paper, crec que era 1,10 per ahí. Bobina, pesquera. Però, clar, tenien que desbarbar-lo pels dos costats perquè es quedara net. Les bobines després les deixaven allí plantades i després, quan feia falta, les agarraven, se les enduien al coll així a senceres o hi havia una altra màquina per satirar el paper ixe. Clavaves un roll de 50 centímetres de gord i eixia de 25. El posaven el paper i apretat que anaven les bobines de ferro, el satirava. El feia lluentet. Pesava el mateix, però al prensar-lo molt fort en dos premses de ferro, pues era molt xiquetet. I el partien pel mig, i aquesta bobina la partien pel mig. Hi ha 5 o 6 màquines de fer el paper, això de posar-li el bambú, que mires el paper i està gravat com el paper i de l'estar, i els rodillos. Jo he sentit dir, no, això... Jo me recordo de veure els rodillos, com eren els rodillos. I n'hi ha uns de satinar, que era només per donar-li brillo al paper. Uns altres, que vosaltres tindreu per ahí paper, no n'hi havia un blanc que era rissaïu, uns rodillos que el rissaven i un altre per fer-lo del bambú, i altres coses, diverses marques així. Hi ha 2 pigues de ferro per dur el quinal, per llevar els rodillos de puda. Allò estava ben fet, cap més cosa. I les corretges eren de fer anar les màquines allò, i aquestes màquines com eren rodillos, en el moment parades no es quedaven anant, pom, parats de cop. Aniceto era un torner molt bo i un altre xic li llamaven Speed i ells s'encarregaven de... Tu saps que en les fàbriques sempre se trenquen coses, sempre se trenquen polers o se trenquen açò, hi ha que soldar açò, hi ha que soldar allà. On era el taller dels banyans en els molissols, hi havia un taller de collons. Hi havia un torn que tenia 7 metres de llarg. Estàvem treballant, potser se trencava una polea i tenies que parar la màquina i allí, tant Vitoriano com l'altre germà, allí vivien, allí dormien. Per la nit sempre n'hi havia allí uno de guàrdia. Ells el que parlen és que ells no diuen cap paraula que fos normal. Els pinyons sempre del piscin fi, l'hexagonal, tot eren les paraules tècniques de lo que és la cosa. Ells no els diran oficial de dir. Si tu no podies solventar una cosa perquè tu no podies solventar-la, el quidraves on estava dormint ell, en una habitació que estava dormint, i li diria, Pepe o Vitoriano, que s'ha trencat esta polea, i s'alçaven i agarraven l'equip de soldar, te soldaven i ja està arreglat, dale, a tornar a moure, a tornar a fer paper. Papeleres feia molts tipus de paper, sí senyor, molts. El de fumar és el que li ha donat fama, en el bambú, i moltes marques Sol i Sombra i tot el més. Diguem que era especialista en paperes finos i especials. Tenim una habitació plena de mostres dels paperers que havia fet Papereres Reunides en la seva vida. I quan se va anar a l'alqueria, doncs se va anar tot això. Una llàstima. Van quedar sense memòria. El primer que va desaparèixer així va ser el paper de fumar. Bueno, paper de fumar, o paper seda, o paper... S'ha fet paper de ciure, s'han fet paper de dos, paper manila,
El paper, per exemple, que diré, l'higiénico també se n'ha fet, han fet papers, jo reconec fer la fabricació de reconec papers de totes les classes. El segle XVIII és una època de creixement econòmic i demogràfic. L'administració demanda paper i, per tant, és quan es produeix també aquest paper timbrat que es produirà en les fàbriques destinat al consum de les diferents branques de l'administració. I per sabates i per tot tinguera més cos i per les caixes grans també tinguera més cos. Per això diuen papers de tripa, que era el que posaven entre mig les altres. I si anaven després en una ondulació... Paper manila. Cada joc cal posar unes matèries més càrrega d'això, més de l'altre. Que el paper de seda era el que era per rotllar la tomata, per rotllar la ceba, per rotllar la taronja. I en banyeres, seda i seda. I d'ahir no va més de pa i mitja. Bíblies per llibres, paper bíblia. Lo que feien el paper de fumar que tenia extracte, quan duien l'extracte el duien, i allí anaven tots els xiquillos des que anàvem, allò ho tenien tancat. I l'extracte venia així com si fos carbó mineral, trossos de xina, però xina grans, però autèntic, El 3 era la comparació d'un metro que tenia que pesar 12 grams i mig per anar bé. Teníem un peset, així, un peset d'això. I pillàvem un quadret com és això. Més xicotet. Més xicotet, la meitat. I entonces això ho pesàvem i tenia que pesar 12 grams i mig per anar bé. Tenia que pesar, si pesava 13 ja no era bo. Ja pesava massa. Ja dient la bobina ja pesa massa, aquesta bobina ja no val, En l'estació es feien els llibres de paper i la indústria així estava prou en auge en aquella època, perquè el paper tenia molta venda de paper, perquè com es va acabar la Segona Guerra Mundial en 45, doncs no feien quasi prou paper. Me'n recordo que els almacens sempre estaven buits, quasi, perquè hi havia molta demanda de paper. Perquè allí fèiem, al primer quan estaven almenys 3.500 quilos de paper cada nit. Fèiem unes bobines de 500 quilos de peces, de 1 o 10 de alt. Afulaven els camions, que te dic que aquest camió que tenien ells se carregaven 20.000 quilos com el que tenia que carregar, i allí tenia una bàscula i li carregaven totes les bobines allí i ja es regava ja. Es carregaven i acabaven a les 2 o les 3 de la clara, carregant de los 3 trailers tots els dissabtes. Pel ferrocarril. En el ferrocarril, allà hi havia el despatx central que diuen, ho facturaven al despatx central pel tren, per mercancies, on portaven els puestos. Jo me recordo que sentit contar que anava una villeta morta, que de l'autovia o el que fora anava a parar allí. Entrava dins de casa i descarregaven, que entonces això era qualsevol cosa, no t'ho pergues. No tenien que anar a transportar. Es feia el 1000 ratlles, que era un paper per fumar, l'automòbil, el blanc i negre. Tenien una infinitat de marques allí, es feia el blanco i negro, era el més tradicional d'ací de Banyeres. Es feia el sol, que era un paper, un era fort, l'altre químicament li posaven una composició que el paper se cremava més a pressa o cremava més lent o tal.
sap res, papel de fumar. Mon pare tenia l'exclusiva del Llevant. Bueno, l'Espanya la vam dividir en uns socis i mon pare va tocar la zona del Llevant. I ja per ahí un quadre de l'això. Quan teníem lo de l'almacén, entonces jo sí pues anava al despatx, feia les etiquetes, factures, el que els meus germans portaven la comptabilitat, però jo al correu, saps? Traes eixides en l'almacén i en l'almacén de subministros, que allí tenia jo tots els tornillos, totes les peces de recanvi i tot això. El combinato va estar en el Boixó. Estava quan entrava en la porta principal, allí de front quasi. L'economato ho teníem muntat en el coll i en l'alqueria d'Aznar, i després ho vam exigir nosaltres, ens ho van concedir, i quan va vindre el jefe de l'economato, així tindreu tot el que pugui haver en el coll o muro, així estarà igual. Que ma mare ens enviava des de la Malena allí baix a comprar, saps? No ho cregues tu? I deies, ho feien un poc més barat per als treballadors, sí, me'n recordo jo. L'oli i algunes coses sí que valien un poc la pena. Allí vaig vendre més bombilles i tubos de la llum allí en l'economato que a cap d'empresa de banyeres. I tu entregaves la cartilla d'allí i compraves el que volies, i ja està. Mira, una botella, que el diré, de conyac magno, la compraves en l'economato valia 52 pessetes. La compraves en qualsevol comerç del poble valia 76 o 78 o per ahí. O sigui que el servici del economato era així. Tenim ahí un benefici, però a base de bé. Jo me recordo que allí vivien entonces el senyor Paco, entonces vivia Pepe Vicent, i des de Pepe Vicent, en el molí. Després, quan el tio Pepe Vicent es va jubilar, entonces ja va vindre uns homes del coll, uno que li deien Ramon Estellers, i després va vindre un altre José Luis Gadea Multó, que era jove, ell i sa mare, i estava de director en el molí, entonces. I aquest xic ja em penso que va estar fins que van tancar, d'això que ho dic, sí. Així en el molí de l'estació vam viure, per supost, claro, la família de Mauelo, en la vivenda que mira a la part del poble, vivia un tio Octavio i Matia Maruja. I en la vivenda que dona cap a l'altre costat, que és cap al tren, vivia mon pare, ma mare i nosaltres. Jo vaig néixer en el molí Forcall. I el motiu de que la meva família anara allí era que, com mon pare treballava baix en el Molí Sants, Miguel Mora li va dir que podia baixar-se'n allí a viure, no pagava alquiler, i tenia allí baix un bancal per poder fer-se hortalissa, i en fi, tenia tot el servici i teníem també animalets. Pues la vida allí era fer feina, pujàvem els dissabtes, entre setmana estàvem allà, no haver de pujar i baixar tots els dies. Els meus germans venien, els majors, es va comprar mon pare una bicicleta, vam pujar a l'escola, i jo no vaig anar a l'escola. Ma mare vivia en el Molí Nou, i a parir se'n va pujar a casa Moguela. Quan pujàvem, entràvem, perquè vivien en tots els molins, vivia gent, en el Molí Roig vivia el senyor Amado, després el senyor Gonzalo, en este de baix del Molí Pont vivien estos del tio Rafael del Gatjo, crec que li diuen. O sigui que Vicent del Molí l'Espenta, o sigui que en tots els molins estàvem tots relacionats perquè es coneixíem tots, en cada molí vivia una família.
I jo me'n recordo com si fora ara, d'entrar allí. La vida allí, pues claro, allí vivíem tots, pues, pero al matí cada uno s'alçava la mà que tenia que alçar-se per cada uno la feina que tenia. 10 i 12 dies plovent, però plovent, res de bobades. I entrava l'aigua des del molí, cada vall, que és on estava el quarto la borra que diem nosaltres. Entrem dins la fàbrica ja era un destrosso. Les bobines de 1000 i pico de quilos les havia manejat l'àvia i estaven unes riats a la cara. Tots els flots, tots plens d'àvia, tots els bases. La màquina va fer tota plena d'àvia i fang, tot presa a tope. A ma abuela vivia en el Bovar i allí teníem un pont de 2 xops i maderes clavades i un pilar a cada costat. Entonces posàvem el pont aquell i per allí pujàvem al Bovar, però què passava? Que quan eixia el riu, quan flotava, se l'enduia. Això ho has d'anar llevant, anar buidant, netejant-ho tot. I vam passar 45 dies per posar-ho en marxa. Plovent o eixes nits de fred o algo, saltava, no sé, algo passava de la llum, saps? I entonces venien a per mon pare i se n'anava. Jo 15 anys a peu, però venint nevant, 15 anys. Als 15 anys vaig comprar una Ducati i ja baixava en la moto. Primer a l'estació i després baixava al molí. Quan l'estació estava allà i el molí estava allà, que ara ja està tot unit al poble, estava més lluny que ara. Clar, a migdia en una hora, ni una motet ni un res com anar a casa a dinar. Papeleres tenia un camió verd que es veu que feia algun servici i se'n pujava al poble, quan descarregava se'n pujava al poble. I nosaltres teníem vergonya de dir-li que mos pujara, s'enganxàvem, sabeu que enganxar-se al camió, des de l'estació, des del molí sol, hasta on podíem. I no tenien moto ningú ni res. I saps algun lloc baixaria en bicicleta, però contaets. Ja va un talló de neu a Xira. I estaven fent camí, que van fer camí des d'ací dalt de l'altre poble fins a Ivall, per poder anar. Van vindre uns anys de molta neu, i entonces no hi havia catiusques. I les xiques baixaven allí baix, en tots els peus banyats quan arribaven, de les espardenyes o de les sabates, tots els peus banyats. I mon pare, que era molt amant en fer favors, és de veres, en fer favors, tenia ja preparat allí un cove de les esperdisses del paper, així com si foren bufandes llargues, i es enrotllava per les cames. Tot en uns filets es enrotllava. I les espardenyes i les calces que duien, es duien allà a la caldereta, a la fornal que diem, en una cordeta, perquè se s'aixuara per la nit, poguessin anar eixutes. Tu què vols? Unes sabates per estrenar el tratge o unes botes per l'àvia? Jo digué, jo prefereixo unes botes per l'àvia per anar a treballar, perquè si no eren les pardenyes i vaig estrenar el tratge amb botes. Això sí que... Allí en Banyeres neva molt. Nosaltres hem anat d'ací dels Salts a la fàbrica, jo he anat en un talló de 20 centímetres de neu. Perquè tu pensaves i dies, si tu entraves a les 10 de la nit, des de les 3 de la vespre fins a les 10 de la nit hi havia una persona i quan venia les 10 de la nit o les 11 de la nit volia anar-se'n a dormir a casa i estava nevant i n'hi havia un toll així. Tu què fas? Vas o no vas? Doncs tenies que anar. Tot i això em parava en una manteta i arribaves a estar plovent la manteta xorrant, la posava en un secador perquè allí hi aixecava la manta, la plegaves. Si al tornar a estar plovent, quan arribaves a casa trobava la manta banyada, o sigui que... Una vespre jo a les 3 d'ací ja comença a nevar i l'aire em s'emportava i la neu pel camí que va amunt. Els turnos fem 3 turnos, de matí, de vespre i de nit. Acabàvem el diumenge de matí i el diumenge de matí
Ens dedicàvem fins allà a la 1 o de tot de la vespre a fer reparacions, preparar la màquina i deixar-se tot en condicions pel dilluns poder treballar. I el dilluns tornàvem i tirem la màquina en condicions per treballar. De 7 a 3, de 3 a 11 i de 11 a 7. Com us anava la llum, allí no se parava. Que quan aplegaves allí el diumenge, llavors el diumenge el que disfrutaves, perquè el diumenge se'n passa res i el dilluns entraves a les 7 del matí a altra volta. Que en el Molí Roig igual ho feien, en el Molí Sants igual. Totes les molins el mateix horari, tots. Dinar, això, quan dinaves, i si no podies dinar, doncs... Si no podies dinar... Te'n tornaves sense dinar. Te'n tornaves a casa. Però al remat anaven a la cistelleta. Les dones es feien la berenada d'algo calent, que allí s'ho posaven damunt dels motors a fer bereneta. Allí sense descans, la màquina sense descans. 8 hores, 8 hores. I dinàvem en els plataners que hi ha darrere de l'estació. I així, en el Molisol, quan anàvem, entràvem en el pati que hi ha, que era molt gran, i d'enfront estava el comedor. Deu quinzes l'hora. 26 pessetes a la setmana. Si feia 12 hores cobrava 50 pessetes. Jo em guanyava 140 pessetes. 258 pessetes a la setmana, en aquella època del 58. Cobrava 300 pessetes. 500 pessetes. El diumenge que et tocava netejar la massa de l'àvia, et donaven 50 pessetes. Ens va posar un plus de producció. Quan... A veure si tenien més interès, però més interès no podies tindre perquè... I venia a dalt i cobrava 1.000 pessetes. 55 pessetes a la setmana, 6 dies. I 1 quilo de farina de trapelo em valia 25. Es pot contar, però és que si ho dius, no s'ho creuen. La gent, això no hi ha... No hi ha comparació del jornal d'ara al de llavors. I treballant ara a mitja hora cobres més que antes tota la setmana. Perquè 200, en pessetes, 235 pessetes, en euros, és 1 euro i mig. El forn, entonces, era molt cobret. Hi havia molt poca indústria i gràcies a papereres, que allí s'empleat en una quantitat de famílies, banyeres funcionava. En papereres reunides, perquè era el sueldo que més pujat estava en banyeres. I per això tots volien entrar en papereres. El paper és el que més s'ha pagat. Tots els que treballaven en papeleres tenien la seva caseta a Sino Poble. I els altres a la meitat no en tenien. Te pagaven religiosament totes les setmanes perquè allí t'han tratat, no com en molts puestos que no te posen de plantilla i estan abusant de tu, no, allí no. Allí el que fes, el que cobraves, ben renumerat. Veníem a fer hores per descarregar els camions. Si volies treballar en vacacions, podies treballar en vacacions. Si en vacacions feies 4 hores extraordinàries, pues se guanyava uno a part del sueldo per comprar-se qualsevol cosa. Tant la fabricació del paper com la situació de moltes fàbriques i les condicions laborals eren pernicioses per a la salut dels treballadors. Antigament, la fabricació del paper a mà es feia triturant les deixalles de drap que, submergides en aigua, es deixaven podrir i fermentar fins que es formava una polpa, moltes vegades fètida, que passava a les tines. I posteriorment, la fabricació de paper per mitjans mecànics encara comportava més riscos per a la salut, ja que els draps vells es posaven en maceració en lleixiu de sosa. Però ahir en aquest molí l'he patit molt perquè no hi havia condicions i l'he patit molt. Els primers molins que gastaven el molí de martell, en la roda hidràulica, antes de clavar els draps allí sí que estaven en pudrideros, diverses hores, diversos dies. Això sí que feia una pesta enorme. En el molí no hi havia ni ventiladors i les finestres no volien que s'obrigueren.
L'auia, a més, quan la té molt de temps en la fibra, algo es podreix, fa molt. Sí, avui en dia entraríem en tapons en el nas. Era impossible suportar, sobretot, quan treien la pasta de les boles, de les leixivadores, i si hi ha un líquid com la Coca-Cola, sense enganyar. L'olor no era Coca-Cola, evidentment, perquè era tot el que li tiraven, tot el que traia, tota la brutina que traia. Després això ho tiraven a les desfibradores, continuava fent mal olor. Després, si veus l'olor del cloro, ja és també tòxic, és pitjor encara. I aquest olor tan especial que després no el traiaves de damunt. Les fàbriques de paper solien estar a vora del riu, per tal d'aprofitar l'aigua que es movia a les màquines i emplenava les tines, per la qual cosa els treballadors passaven un grapat d'hores al dia en obradors que no reunien les mínimes condicions ni d'higiene ni de salubritat. De fet, treballaven en dependències que estaven contínuament humides. Moltes sèquies i conduccions d'aigua passaven per l'interior de les fàbriques, produint tot tipus de filtracions i d'humitats als llocs de feina. Les calderes llançaven quantitat de vapor i els obradors estaven sotmesos a continus i bruscos canvis de temperatura. El tallaor es passava moltes hores damunt de secaors. Ja encara que anaves en camiseta de tirantet i tot, però passat de suor, el vapor que eixia en plen estiu, que és de baix, veges. Tot això feia que els operaris treballaren en obradors on hi havia una elevada condensació d'humitat i de gasos tòxics irritants que no eren gens recomanables per als bronquis, condicions que afavorien la proliferació de tot tipus de malalties i de dolències que estaven associades directament a l'aparell respiratori. En els navarrets, com el drap que es feia era tot roïn, pues es feia molta pols, això anava un quarto. Els diumenges, per guanyar-te alguna perreta, embalar pols. Embalar pols, que això... Pues pols. Claro, quan acabaves de llista és mort. I així n'estic jo ara dels pulmons. Per últim, recordeu que a les fàbriques hi havia quantitat de xiquets que, a més de patir tot això, tenien molts accidents quan treballaven en el martinet. Era una espècie de martell o massa oscil·lant que, moguda per la força de l'aigua, servia per a colpejar i satinar les raïmes de paper. Doncs bé, tantes hores de treball, sobretot monòton i sense quasi llum, molts d'ells acabàvem amb les mans xafades per aquest martell. Bueno, els accidents més habituals és en els secaors. A l'abuelo Gonzalo, que li faltava un dit que també se'l va tallar en el paper, treballant en el paper, quan el dia que era tan xicotet que... A Remixio el vaig treure jo. Va tirar el paper i es va enganyar i va clavar el braç massa i les va agarrar. Se'l va engullir. Claro, és que el comprimidor anava ferro contra ferro. Si t'agarrava i se menjava tot. I allí en el Molí Sol va morir el meu abuelo Batiste, el pare de mon pare, que era electricista. I entonces van anar a apanyar uns fils, li van donar la maneta i el van carbonitzar. Justo el que estava en l'aula, i se va agarrar i tenies tota la mà com si fos un tros de cancel·lar torrà, igual, blanca del tot. I Chapa, Luis Chapa, li van tallar els dits d'això així per ahir. En el mateix puesto. En el mateix puesto. En l'estació van estar 45 dies de huelga, 45 dies. Entonces no hi havia seguretat social. Les persones es feien malaltes com es fem ara. El que feien era, quan cobraven el jornal, que cobraven els diumenges, i entonces diuen, pues, jo pose una peseta, jo 2 quinzets, jo un quinzet, o jo no puc posar més que el que siga. I li portaven, i aquest jornal li portaven al malalt. El malalt no li faltava el jornal.
seria més o seria menys que el que cobrava, però el jornal per a casa no li faltava. I això era una cosa dels molins. I això era una cosa solidària que era d'admirat, perquè, clar, és que el malalt es quedava sense jornal i en gasto. Allò era molt de sacrifici, donar una peseta. Però tenia molt de valor, perquè la farina, ma mare es dia, a voltes, la farina, un quilo de farina em costa mig jornal de lo que porta el pare. I com jo sempre he sigut molt rebelde, perquè jo la faena m'ha agradat fer-la el millor que ha sabut. Però quan ha tingut un dret també ha dit que jo tingui aquest dret, I ja està. Allí treballaven homes i dones, tots en l'estació, i va haver una huelga, no sé, serien els anys 20 o fa molts anys. Va haver una huelga i entonces van acordar que el dilluns no anaven a treballar. Y entonces el senyor Laporta, com era listo, els cabecilles, el fin de setmana, el diumenge, es veu que va dir que es milloraria la situació, s'anaven a treballar i en part van desconvocar la huelga. I molta gent, no, van dir que el dilluns no anem. Però altres van dir, no, la huelga no es fa. Entonces uns van anar i altres no. I entonces els que no van anar, de moment es van despedir a tots. De moment. Clar, feia falta gent, després es havien empleat, perquè en concret el cas de Mauelo, l'amo li deia, tu ara si vols entrar, clar, entrava en una feina pitjor. Diu, però tu deixa, quan passi tot això, tornes a la d'antes. Fixem-nos que José Laporta Valor costeja la caserna de la Guàrdia Civil a 100 banyeres. Hi ha que controlar possibles vagues, hi ha que controlar la seguretat. Quan hi havia una vaga, hi havia boicots tècnics, trencaven fins i tot alguna roda de la fàbrica i demés per poder parar la producció. Aleshores, els empresaris, en un primer moment, tenen que mirar que hi hagi forces de seguretat en la població per poder controlar els treballadors. Jo vaig estar 20 anys d'enlace. I problemes no m'agrada. L'únic que li demanaves a Paco, a veure si mos puges les hores un poquitet, i em dia a mi, apunta't en una més. Però pujar no. I que després Gregorio li deia la guerra, que a ell se li incautaren. Mon pare havia treballat en el molí centener de paper, per temps de guerra, totes les voltes m'ha vindre per mon pare, així a les 10 de la nit i a les 11, perquè anava al molí, que se li havia trencat una màquina, que mon pare l'apanyara, i era mon pare l'apanyava. Els mateixos treballadors se posaven a la fàbrica i ell se quedava sense la fàbrica. Perquè els que estaven en el molí allí no ho entenien, i com mon pare havia viscut tota la vida en el molí. La sort que va tindre ell és que la fàbrica continua fent paper para caretes d'àntigues, de paper i filtro, que filtrava el gas i aquest paper el feia. Estava la fàbrica, l'agarrava el govern per a fer això. Allà anaven evacuats, allà ven tots, que anaven allí. Això al tio Gori, després de la guerra, li va vendre de meravella. I fins això ja és història ja d'altre costat. Tenia 14 anys i tots els dies anava de la pacient, jo solo de pes, però el dia al molí-se. I què havien de fer? On trobaven pues, també les persones es col·locaven. I ve que s'acaba la guerra i el molí estava parat, muntant-ho i arreglant-ho per moure el molí. 2 mesos o 3 arreglant, fins que vam moure el molí. I ja no vaig parar.
van tancar el molí. I entonces ja a cada persona conforme la va pillar. I allò va ser un colp gran per Banyeres, perquè van dir, mare de Déu, tanta persona que treballa ahí tancar el molí. Que un any van perdre 350 milions de pessetes. Les papeleres ja va començar a anar tot mal. El final de Papeleres, per molts motius, va caure per moltes raons, no per una. Falta de personal qualificat, falta d'inversió, van invertir en Salamanca, van invertir en Portugal. Papeleres Reunides no va aconseguir eixir perquè no donava la qualitat que donava dels seus productes. Tabacalera va retirar els seus pedidors i jo sé que cobraven tots de la maquineta que n'hi havia en els Algars, que era el que ens donava de menjar a tots, perquè les altres màquines s'havien gastat els diners en altres fàbriques i les d'ací les havia deixat caure completament. Aquest és el problema. L'encarregat, este Pepe Vicent, dia a mi, és que no hi ha res a fer, diu, així amb els topos, i així és que és un desastre. Lògicament, quan comença a caure, fan coses mal. Tots no pensen ja en fabricar paper ni en donar qualitat, sinó en quedar-se en tots els actius que tenia Papeleres Reunides. Quan Papeleres al final allò era ja... El paper ja anava... Anaven ja tots... Quan arriben a Salamanca, que ahir n'hi havia molt que contar, però van equivocar en el puesto, els operaris no anaven a fer feina quan plovia, perquè com era gent de camps, quan plovia no anava a fer feina, simplement. Van tenir molts problemes en la màquina de Salamanca. I Salamanca menjava tots els beneficis de Papeleres Reunides. El personal no estava preparat. Va entrar la gent per destruir-ho tot. Pues clar, es van fer coses que no devien de fer-se, però feien. I feien treballar quan no era hora, feien que feres el que no devies de fer. Això era un capital molt apetitós. Jo crec que al final van repartir la tarta i va acabar Papeleres Reunides. Per molts intents que van fer ja no interessava que continuara. Una empresa que guanyava milions perquè inclús estranger i tot, exportació, però no hi havia renovació. És que les fàbriques aquestes no podien competir, no estaven les maquinàries actuals, ni tenien l'àvia suficient, el riu antes portava més àvia, el Vinalopó ara porta poc àvia. Si tu no estàs guanyant molts diners i tens aquesta previsió, aquesta llum llarga que diem, que Papeleres la va tindre en algunes coses, doncs perds l'oportunitat, després ja no pots fer res, s'acabó. I no torna més, això no torna ja. Jo vaig ser dels casos primers que me'n vaig anar. Jo, com ja sabia la cosa com venia, quan van dir primer, tots els majors que volien se'n van i els més xiquetets es queden. Mon pare va estar allí fins que es va jubilar, que en el Molí Sol, quan van tancar, van fer una prejubilació. Mon pare quizás no tindria encara 65 anys. Quan van tancar ja, allí ja treballaven poquetets. Allí ja treballaven potser 20 o 30 persones. Jo és que com jo era accionista, els últims anys jo volia cobrar com fora. Allò se'm va anar a la ruïna, jo volia cobrar el que jo m'havien fotut de les accions, com fora. Papeleres Reunides tenia, més amunt també, però des del partidor fins al Molí d'Espenta, fins allí, tota la part del riu d'aquella, tota, i a la part d'ací també molts tros. Això va ser la mort de Papeleres Reunides. Des que ho van fer fins al 84, que vaig estar jo, rodava, però ja no vivia Papeleres Reunides. No tenia tècnics qualificats, no tenia maquinària, no tenia capital, estava morta. A més de complir el cinquantenari, les noces d'or, no li va poder celebrar. Tota una llàstima. I a poc van acabar totes, primera perquè la indústria del cartó es va fer molt gran. Les màquines de cartó que van començar a ser de 1,80, després van passar a 2,20 i després a 2,50. Entonces, no n'hi havia mercat ja poc per què feies. És possible també que les noves tecnologies no entraren dins d'aquests espais que teníem a les fàbriques. Les màquines eren més grans, els assecadors tenien que haver més, si la màquina corre més, tens que posar més premses, tens que posar més assecadors, la màquina més llarga. Clar, era primer per l'ample de màquina, perquè
si tu tens una màquina de 2,45 no pots fer cartó en 2 bobines d'un 9,20 perquè el cartó no és bé, no? Però també és cert que la fabricació del paper ha evolucionat tant que les modificacions, o sigui, totes les noves tecnologies que anaven implementant les papeleres grans fent que la qualitat del paper que fem així en banyeres es quedara darrere, i el que estic dient, que no es poguera gastar en les màquines d'ondular. El que també va ser una pega per continuar totes aquestes màquines, aquestes fàbriques, com la que tenim així darrere, és la situació avui en dia. Tot el que és un avantatge per afavorir algunes empreses com banyeres, la part del polígon que teniu, o IBI, és que és pla completament. No necessites ningú desnivell. Tu per manejar una roda hidràulica que manejava tot l'embarrat i totes les piles holandeses, la màquina i tot, perquè es veu en les pel·lícules, tot això, necessitaves una diferència de gravetat, una altura. Això condicionava que estava sempre al costat del riu i al costat de barrancs. Un avantatge en el segle XX, una desavantatge al final del segle XX. Per això morin les coses, perquè ja no fan l'ús i el paper que tenia que ser. I, lògicament, això és un dominó. Cau la primera i van caient a poc totes les que hi ha darrere, lògicament. Claro. No pots fer res. Quan aquestes cartoneres van començar a la màquina que tenien, fer-la més ampla, doncs ja no ens compràvem paper. I nosaltres érem els més amples que teníem la màquina en tot el molí, en totes les banyeres, perquè el molí res tenia uns 50 d'ample. Victoriano 1,20. Papereres Unides, això és una altra història, això ja no té res que veure a part de les empreses. I nosaltres tenim 1,80, 1,90. Entonces, clar, nosaltres vam ser els últims. La tercera revolució, que va ser els 70, que va ser la informàtica, i la nova maquinària, això va arrasar en les fàbriques antigues també. A part que estaven ben tecnologia o ben financiades, el lloc és fundamental perquè puguis expandir-te, claro. La indústria del paper és una indústria que requereix uns capitals molt grans i la majoria d'empresaris van tindre que tancar perquè no podien actualitzar-se. La nostra història, com t'ha dit, en fabricant planxa, naix comprant una màquina que anaven a tirar al ferro i mon pare la va comprar i no anava. No anava, ens vam vindre forçats a tindre que anar canviant-la i modificant-la a poc. Després en la postguerra, m'abuelo Evaristo Domènech francès van començar fabricant espardenyes i d'ahir es van passar a fabricar bolses de paper a mà. Alguns d'ells han anat a la manipulació, altres han desaparegut, com és natural. Hi havia molta gent, jo sé que venien moltes xiques a casa a treballar per fer les bolses, en uns moldes de madera i fent allí la... I després, perquè ja la demanda era tan gran, va aparèixer algun constructor de maquinària, que aquestes les feia un passavant, un constructor de maquinària basco. I ahir li van comprar les màquines i en aquestes màquines la producció es va multiplicar exponencialment, era una producció tremenda. Jo crec que és important que posem en valor les empreses xicotetes que n'hi ha banyeres de cartó. N'hi ha una papelera molt important, no sols a nivell nacional, sinó a nivell europeu, que va vindre a fer unes jornades perquè era la població de tot l'estat espanyol on més clients tenia. No on més venia, perquè hi ha fàbriques molt més grans, però sí on més clients tenia. I volia conèixer què és el que passava, si és precisament per aquesta tradició papelera que tenim en Banyeres. En això de fer més articles van posar una màquina de fer cartó ondulat, elèctrica, fabricada per la maquinista alcoiana. Entonces es van dedicar més al cartó que
que a la bolsa. Entonces ja a veure que el mercat d'ells era el cartó ondulat, van decidir fer esta màquina que està fabricada a 100 banyeres per David Pasqual, producte de proximitat, i en esta màquina van continuar el mercat que tenien del cartó. Ens vam inclinar per a començar el que era la fabricació de cartó ondulat a embalatge, en simple cara. Paper i tot el relacionat amb paper, paper higiènic, paper d'embalatge, sobretot per comerç. Nosaltres fem pedidos de WIPA demà i els enviem a totes les parts de l'estat espanyol. De totes formes, este poble és un poble inquiet, la gent es lança, s'arriesga, treballa moltíssim. M'abuelo, Galich, tota la família, els meus tios, germans de mon pare, vam treballar tots en l'assum del paper, tots. Que no es creguen que Banyeres... No, Banyeres ha anat perquè la gent ha treballat molt, moltíssim. Entonces és quan sents la necessitat de tornar, de nostàlgia. Recorrent allò, enyorant més que res. Al final és la teva vida. Perquè li tenia molta passió a la maquineta aquesta jo no me se'n va del cap. Serà el dia que no l'assumia. Ha fet prou de tot, perquè jo disfrutava molt en la fàbrica, perquè m'ha agradat i no he tingut la sort també de no estar quasi que mai malalt. Tenim bona fama i això ho tenim que conservar, aquests valors. Això és la nostra característica principal diferenciadora de les grans companyies, que són xicotets però faeners i sobretot lluitadors. Això era una diferència que marcava molt entre els papeleros. Jo faig metres de paper, tu fas quilos. És molt diferent. Aquesta mentalitat és el que representava el paper de fumar, fer metros. Que per sort hem anat molt a millor. Des de primera hora he vist que en Banyeres hi havia una sensibilitat cap a aquest patrimoni, el paper, però sobretot cap als molins, perquè es van consolidar els edificis, però no hi ha que parar. Aquesta tradició industrial no ha sorgit del no-res, sinó que parteix d'una base secular d'industrialització, d'emprenedoria. Ya no existen constructores de chimeneas y que por tanto deberíamos localizarlo como un bien inmaterial. Jo, de cara al futur, per al poble de Banyeres, el que li desitjaria en relació amb el seu patrimoni molinar és que continuem per la senda que venen practicant d'una manera tan exemplar des de fa tantes dècades.